655 amb 20 euros al mes. Aquest és el salari mínim interprofessional que pot percebre qualsevol treballador espanyol en una jornada laboral completa. Aquest sou el marca cada any el govern a través d'un reial decret. Aquest any, en concret, l'executiu de Mariano Rajoy ha apujat el sou un 0,5% respecte al 2015. Però tot i aquesta pujada, és suficient per a un treballador espanyol? Es pot viure amb aquest salari mínim interprofessional? Quantes persones estan vivint amb aquest salari mínim o fins i tot amb menys diners? Benvinguts al reportatge en profunditat de Forbes Gump. Des del començament d'aquest segle, el salari mínim interprofessional dels països europeus ha patit grans variacions. Durant els primers anys, va existir una tendència general a l'alça, però mantenint sempre el fenomen de l'Europa de les dues velocitats. Hi ha una diferència substancial entre el salari mínim de països com Luxemburg, Bèlgica, Holanda o França i el de Romania, Bulgària o Eslovàquia. En el cas d'Espanya, ni en els anys de gran creixement va poder comparar-se amb la part alta del gràfic. El miracle econòmic espanyol, que més tard acabaria esclatant, es va basar en una alta ocupació poc qualificada i mal pagada. Durant tota l'època del govern de l'Aznar, el salari mínim va perdre molt poder adquisitiu perquè pujava sistemàticament un 2%, que era molt menys que la inflació. Quan va arribar el Zapatero va prometre que es recuperaria aquest poder adquisitiu i al final del seu mandat arribaríem als 800 euros de salari mínim. El primer any ho va completar i al segon any les pressions dels poders fàctics van frenar les noves puges de salari mínim, no? I llavors és un problema, no es té que fer cap reforma, és simplement que el govern no acrediti. Ara, és que si el govern decreta augment substancial del salari mínim, tindrà la pressió dels grups econòmics i segur que sortiran informes dient que això serà desastrós, etc. Aquests anys de recessió s'han traduït pel conjunt de la societat en un cert estancament en els salaris. Durant els 4 anys de l'anterior legislatura, el salari mínim interprofessional tan sols va augmentar 13 euros en 80. S'ha passat dels 641 euros en 40 bruts de l'any 2011, on va entrar l'executiu de Mariano Rajoy, als 655 en 20 actuals. Paral·lelament, el preu de la vida ha augmentat a un ritme superior, així que els treballadors han perdut poder adquisitiu. La crisis lo que ha supuesto es que muchos trabajadores que tenían un salario que podría perfectamente triplicar el salario mínimo han visto reducido ese salario sin llegar al mínimo, ¿no? Y ahí está el efecto, digamos, o lo que puede explicar la crisis de las clases medias. La pobreza la crea el desempleo. No creo que el desempleo esté necesariamente ligado a la existencia de un salario mínimo, como se argumenta muchas veces, ¿no? Que un salario mínimo es fuente de paro, de desempleo. No creo que ese sea el caso, sobre todo teniendo en cuenta que tenemos un salario mínimo muy bajo. Por tanto, no es una fuente de pobreza, pero al mismo tiempo yo añadiría que tampoco resuelve la situación de pobreza, es decir, no es un mecanismo efectivo. Que la gent treballa per subsistir i per tant si el salari és molt baix, a més després això acaba generant molts costos socials. Si la gent guanya molt poc i té mal nivell de vida, té problemes de pobresa infantil, té problemes segurament d'educació i per tant també tenim que entendre que la cohesió social també és un element important i per tant la gent té dret a treballar i a treballar amb un salari que sigui digne per poder subsistir dignament. La quantitat salarial percebuda per un treballador té conseqüències directes en el seu benestar emocional. Un baix sou perjudica l'autoestima i dificulta la motivació laboral. Sentir-se poc valorat afecta la productivitat del treballador i, per tant, acaba sent perjudicial per l'empresa. Hay un problema de estigmatización, ¿no? En el sentido de que es gente que siente que no se valora lo que está haciendo, ¿no? Y que no se valora y también se le explota, ¿no? Y por tanto crea un problema a nivel personal, pues, de frustración, ¿no? A nivel de empresa crea problemas también, porque evidentemente no puede ser una persona motivada y que rinda en el puesto de trabajo si lo que se te está pagando roza el mínimo impuesto por ley y que muchas veces seguramente si no hubiese este mínimo pues igual incluso habría empresarios, ¿no? Que intentarían bajarlo, ¿no? Por tanto
A nivel de personal tiene implicaciones importantes y a nivel de como trabajador en el desempeño en el puesto de trabajo también, evidentemente. A la vida quotidiana hi ha sempre unes despeses mínimes a pagar. Amb 655 euros bruts al mes és força difícil poder afrontar-les totes. Aquesta és l'opinió dels ciutadans sobre el salari mínim interprofessional. Home, és baix, però bueno, és tot derivat de la societat que hem construït entre tots. Vull dir, en aquest país està molt la cultura del piruleo, del no pagar impostos, del diner negre, llavors això genera que el govern tingui poc efectiu. Con el sueldo que yo tengo me cuesta llegar a fin de mes. Entre el piso, la luz, el agua, los gastos del bebé, la comida y todo, me cuesta. Y ahora imagínate a uno que gane 650 euros, no sé cómo lo hará o cómo se lo arreglará para llegar, la verdad. És una porqueria i un robatori. Estan cobrant mai a la gent molt poc pels gastos que hi ha i per tot. Està tot molt car i estan cobrant una misèria. Jo directament és que no arribo, com que és això per hores, és que no puc ni anar a viure sola, no es pot. Avui en dia, i més d'una vegada m'he plantejat marxar, però també costa molt deixar-ho tot. Té estudis i no serveixen per res. O sigui, un dia es tindrà que marxar fora. La part baixa de la societat, que és la més nombrosa, ha de consumir, ha de cotitzar. Si això no s'entén, realment jo estic espantat, perquè penso sincerament que es porta a la ruïna. No és qüestió de donar 1.000 euros gratuïtament, sinó és un valor de referència que capitalitza l'economia. Per això, em sembla que no tractar-ho seriosament és una imprudència i o ens espavilem amb això o, sincerament, ens anem a un abisme. Només cal veure la caixa de la Seguretat Social, no?, que s'està buidant, però és per això. Els que cotitzem tenim menys per aportar. Si vius a casa dels seus pares, doncs, clar, pots anar estalviant i tal, però bueno, jo crec que es pot viure el que ha posat. La Carta Social Europea estipula al seu article 4 que tot treballador té dret a rebre una remuneració equitativa. Justament, en el primer apartat s'especifica que tot treballador té dret a rebre una remuneració suficient que els permeti viure tant ell com a la seva família amb un bon nivell de vida. Tenint en compte aquesta Carta Social Europea, podem comprovar que en el cas espanyol aquest dret no es respecta. Europa ha sigut una unió econòmica molt esbiaixada cap als interessos financers i en canvi tots els temes socials no... De fet, la Carta Europea és una carta declamativa, però no hi ha polítiques socials europees que imposin que tots els estiguin. De la mateixa forma que s'amenaça posant-nos una multa si no comprem el dèficit, no hi ha cap amenaça a cap govern europeu si incompleix les idees europees sobre drets socials. Crec que el salari mínim interprofessional és molt més baix del que hauria de ser. De fet, la Carta Europea diu que ha de ser un 60% del salari mitjà i a Catalunya un 60% del salari mitjà està entre 1.020 i 1.025 euros. El govern de la Generalitat no té competències per pujar el salari mínim. El que sí que estem fent és posar el debat al nivell de totes les persones, per tant que se'n parli, que tothom vegi clar que la nostra idea és aquesta de pujar i recomanar que els salaris que són mínim però de ciutat o salaris municipals o salaris d'àrea metropolitana o de contactes puguin pujar-se, sobretot amb les contractacions també que fem des de la Generalitat, que es tingui en compte el salari mitjà més alt per poder passar a un salari mínim també més alt i llavors portar-ho en el Consell de Relacions Laborals en què sindicats i patronals ho puguin aprovar, perquè per conveni sí que podem pujar els salaris. Des de l'àmbit municipal també estan apareixent iniciatives per a pujar el salari mínim. En aquest sentit, l'Ajuntament de Cornellà ha anunciat recentment una proposta d'acord social amb diverses entitats de la ciutat. L'objectiu? Establir un salari mínim local de 15.000 euros bruts l'any. Doncs volem impulsar al llarg d'aquesta legislatura, volem impulsar un salari mínim local que no és només pas una iniciativa nostra, sinó que d'altres alcaldes també de la comarca també ho han incorporat i ho estan plantejant, i també d'altres països, com pot ser, per exemple, a San Francisco, d'altres ciutats també ho tenen incorporat, i el que estem fent és avaluar i començar a estudiar com podem incorporar aquest salari mínim local a nivell de Cornellà. És a dir, nosaltres la nostra idea és, primer, com a Ajuntament ja ho complim, perquè tot l'Ajuntament i les empreses municipals ja cobren aquest salari mínim local, que seria de 1.071,40 euros, és a dir, uns 15.000 euros bruts l'any, i a partir d'aquí es tractaria d'anar ampliant aquest salari mínim, parlant amb sindicats, parlant amb tothom, perquè tota la societat en general també ho incorpori. Per exemple, incorporant els plecs de condicions a les empreses que nosaltres contractarem també aquest requisit.
Doncs la xifra de 1.071,40 euros mensuals bruts, és a dir, 15.000 euros bruts l'any, ve una mica d'un estudi que s'ha fet tenint en compte diferents variables. No és una proposta nostra, sinó que és una proposta que és fruit de diferents agents socials i que, per tant, s'ha estudiat que com a mínim és un salari que et pot permetre tenir dignitat en el teu treball en aquestes 40 hores laborals. Al sector privat, tant des de la petita com de la gran empresa, també trobem veus que demanen un salari mínim més alt. Aumentaría el coste personal, ¿vale? Porque yo soy partidario de que ese salario mínimo sí que debería de ser más alto, pero que las empresas no tuvieran que soportar ese sobrecoste por subir un salario mínimo interprofesional. ¿Sabes? Que el Estado tendría que ayudar de otra serie de maneras para que la gente pudiera cobrar más, pero que las empresas no tuvieran que soportar ese sobrecoste. En el caso de Decathlon realmente no influye porque pensamos en las personas, entonces os explicaré un caso que realmente vivo yo. Voy a contratar a una persona que se va a desplazar desde Oviedo, entonces cuando normalmente hacemos un tipo de contrato de unas 20-25 horas a la semana, en su caso va a ser de 30-35 en función de lo que realmente vamos a poder adaptarnos para poderle ser más fácil el pago de un alquiler, el vivir aquí en la ciudad de Barcelona, para que realmente tenga mucha más comodidad. En países como Alemania, Italia, Francia, que lo tienen más elevado, es más positivo el tener un nivel adquisitivo más alto, todo lo que es el mercado se mueve más, ¿sabes? La gente al tener más dinero, más se mueve y eso nos beneficia a todos. Si continuamos de la manera que está la laboral, el trabajo hoy en día, pues considero que realmente es un precio muy bajo, sobre todo adaptándonos, depende de qué ciudad estés viviendo, porque no es lo mismo estar afincado en Barcelona que a lo mejor estar en Lleida, estar en Reus o en cualquier otra ciudad donde el coste del alquiler, el mantenimiento de un coche és mucho más barato. L'augment del salari mínim va ser enguany el punt central de la manifestació de l'1 de maig. Comissions Obreres UGT d'una banda i partits d'esquerra com el Partit dels Socialistes o Catalunya Sí que es pot van coincidir en aquesta reivindicació. Bé, hem de ser europeus per tot, i europeus vol dir que la Carta Social Europea diu que el salari mínim interprofessional ha de ser el 60% del salari mig, és a dir, 1.000 euros. Exacte, i en el cas català. Per tant, salari mínim de 1.000 euros. Però és que una dada encara més preocupant. Si agafem el salari mínim interprofessional actual, els 650 i escaig euros, suma 9.100 euros. Si mirem què diuen que és estar al llindar de la pobresa, és aquella gent que té ingressos inferiors a 9.700 euros. Per tant, el salari mínim interprofessional genera pobresa actualment. Per tant, creiem que cal anar a un salari mínim de 1.000 euros. Des de la pressió sindical i també des de les institucions promovent salaris mínims que garanteixin la vida digna de les famílies treballadores. Les reivindicacions que avui plantegen els sindicats no només les fem nostres, sinó són un clam, autèntic clam de la ciutadania i dels sectors socials més castigats per la crisi i per les polítiques de retallades. Reivindicacions com la d'un salari mínim de 1.000 euros, la derogació de les reformes laborals o una renda garantida de ciutadania per la qual portem batallant molt de temps. Doncs que hauríem d'anar-lo aproximant al que seria en aquests moments la reivindicació de les centrals sindicals i és que se situï al voltant dels 1.000 euros al mes. Malgrat tot, el cert és que molts dels ciutadans tenen poca confiança en aquestes proclames. Perquè ja fa anys que ho estan dient i no han arribat mai, jo no m'ho crec. És una mentida, home. I per començar, em sembla que ni votaré. S'ha de fer. Per mi no és una qüestió d'es pot o no es pot. Jo poso sempre el mateix exemple. Quina capacitat de consum té una persona en 400 euros que potser el seu jefe, que guanya 6.000 o 8.000, li diu que ha de prescindir d'ella? Hi ha molta més gent guanyant 400 euros o 600 o alguns 1.000 que no 8.000, no? És una qüestió al final, la major part de consumidors, si no tenen capacitat de consumir aquest sistema, que possiblement no és el que més m'agrada a mi, però és en el que hem de viure, no s'aguanta si no hi ha consum. Tu pots agafar i dir, jo donaré més ajudes, pujaré el salari mínim, però baixaré els impostos. Vull dir, això són dues coses que no pot ser. Vull dir, si tu vols dir que pujaràs ajudes, que posaràs salari mínim, això són diners, i aquests diners han de sortir d'algun lloc. És a dir, o li fots la tisora als serveis socials, que és la moda, no? O puges impostos, però clar, tu no pots anar avui dia amb la cultura del mercat negre, no pots anar i dir
Jo pujaré els impostos a aquest tio no guanya les eleccions. Soc bastant escèptica. A veure si és un projecte i es porta endavant, per mi perfecte, vull dir, seria una millora per tothom, per la població i sobretot per la gent jove que vol independitzar-se i anar-se'n de casa.